Quina valoració fas del partit? Bueno, la valoració no pot ser gaire positiva, no? La veritat és que el Blanes ha vingut a fer el seu partit, els hi han sortit les coses molt bé, i a nosaltres, doncs, no ens ha sortit bé. No hi ha res més a dir, ha estat una victòria clara del Blanes, tot i que, bueno, hem tingut les nostres opcions, hem fallat moltes, no sé quantes faltes directes i penals, hem fet 3 o 4 pals a l'inici del partit, i això ens ha minvat una mica les nostres forces, sobretot a l'inici, no? El Blanes sabíem que venia a fer aquest partit de possessions molt llargues, d'avorrir-nos, i si més a més et trobes, doncs, que amb certa facilitat, doncs, et fan gols, i a nosaltres ens costa moltíssim, doncs s'han anat distanciant del marcador i s'ha vist reflectit a la pista. En Borja potser ha estat clau, no? Perquè ha arribat al 4-1, ha sigut una mica... Us posàveu al partit amb el 3-1 arribant al descans, perquè és que era l'últim minut, i heu anat al descans amb un 4-1, no? Sí, és una jugada clau, o diríem que és una de les importants que s'ha donat al partit, no? No pot ser... Bueno, clau potser és una paraula molt forta, no? Per definir tot un partit, però sí que és una jugada important, perquè a nosaltres ens costava molt, aconseguim fer un gol a l'últim minut, i llavors, bueno, passa l'expulsió d'en Borja, no? Crec que és una actitud incorrecta i que s'ha d'intentar millorar, però és un nivell personal seva, i que ens ha esguinzat una mica les forces que teníem i que anàvem és diferent anar amb un 4-1 que amb un 3-0 i acabant de fer el gol, no? Dimarts partit a Lloret, em sembla que és a Lloret, oblidar ràpidament aquesta derrota i corregir, no?, el que no ha entrat, el que s'ha fallat i una mica, doncs, el partit, no? Sí, una mica les derrotes serveixen per corregir, no? Hem de mirar tot el que hem fet malament, que no són poques coses, i cadascú prendre o fer un examen de consciència de les coses que ha fet malament i intentar, doncs, que no es tornin a produir, no? El que passa que és això, a ells els hi ha sortit un partit rodó, a nosaltres no ens ha sortit pràcticament res, tot i que ens hem esforçat si haguéssim aconseguit la victòria, no? Crec que les coses se'ns estan posant molt difícils aquí, als partits d'aquí, que no acabem de definir un ritme propi, que és el que intentem imposar sobre l'adversari, i que ens costa moltíssim, no? Però, bueno, fent balanç una mica, fa un any i mig que sóc aquí, i em sembla que és la primera derrota d'hoquei lliga que hem fet, no? Llavors, bueno, el balanç tampoc és tan negatiu. El rival del Lloret, doncs, està en hores baixes, no? Està en posicions de descens, no sé què ha fet aquesta jornada, però, bueno, té molta necessitat de punts, jugava aquesta setmana a Can Barça, per tant, nosaltres, doncs, ens trobarem un rival que té molta necessitat, que esperem que es precipitin i que nosaltres sapiguem portar el partit a la nostra banda. No, segur, no? No, ha estat un mal partit, jo diria en tots els aspectes, dolent, jo crec que si miréssim el vídeo trobaríem coses bones, però no pots dir que sigui un bon partit perdent a casa 4-7, per molt que el Blanes té un bon equip i que tots els equips, doncs, costa guanyar-los, però nosaltres no ens poden marcar 7 gols a casa. El que passa que, ja t'ho dic, començar amb un 3-0 amb els 3 primers xuts seus és molt complicat després continuar i que l'equip sigui unit i estigui ficat i això, que és el que ens ha faltat, jo diria, eh? Que hem volgut anar fent sense pensar una mica i ens han acabat guanyant. Ja costa molt guanyar a tothom, eh? però sí que és veritat que a casa hem de ser molt més forts, no se'ns poden escapar punts, se'ns han escapat molts, si volem estar dalt, però bueno, ja t'ho dic, costa i la veritat és que volem, però i a més a casa, no? Que et ve la gent i vols quedar bé i això, però l'important és que l'equip a fora fa bons partits, no? Només faltaria que féssim mals partits a casa i mals partits a fora, no? S'ha de seguir, que és molt llarg, i ara ens ve la Copa d'Europa, o sigui que hem de seguir. Has de tornar a competir. Aviam si va bé, que hem de treure els 3 punts allà i així no haurà fet tan mal aquesta derrota a casa. Però és una pista molt difícil, Lloret tenen un joc bastant semblant a aquest, o sigui que hem d'estar mentalitzats de que ho hem de fer millor. I dimarts Lloret i dissabte cap a Portugal.